8 de març. Maria Mercè Marçal. Amb totes dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat, hereves de les dones que cremaren ahir. Farem una foguera amb l'estrall i la por i acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura de foc. Cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó i la cendra que resti. No la canviarem ni per l'or ni pel ferro, per ceptres de punyals. Sorgida de la flama, sols tindrem la vida per arma i per escut, a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història, com un heure de joia, entorn del nostre cos, i plourà i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons. Vindicarem la nit i la paraula dona. Llavors creixerà l'arbre de l'alliberament.